Va néixer a València l'any 1430 i va ser una religiosa, poetessa i escriptora. Es considerava la primera escriptora coneguda en València. És una de les principals autores del segle d'or valencià, ja siga per la qualitat de les seues obres com per la seva altura intel·lectual, concebuda com poc habitual per a una dona en aquella època. Son pare, Enrique de Villena, era un poeta d'alta noblesa emparentada amb les cases reals de Castella i Aragó. Era filla bastarda. Als 4 anys son pare va morir. Maria de Castella, reina d'Aragó, es va ser càrrec d'ella i la va instruir intel·lectualment com si fora una princesa. Va ingressar al convent als 15 anys i només 13 anys després va ser nombrada abadessa d'aquest, títol que tindria fins a la seva mort. Va escriure nombrosos tractats sobre religió, però també sobre la vida, la mort, la tolerància i sobretot les dones. Jaume Roig, qui era el metge d'orde de Sor Isabel, va escriure 2 obres, l'Espill, el llibre de les dones, on eren clarament misogines, i encara que no està demostrat del tot, és possible que l'obra més important de Sor Isabel de Villena, el Vita Christi, fora una resposta als llibres de Roig. En Vita Christi és una narració sobre la vida de Jesucrist, vista òptica des de la Verge Maria i més dones com Maria Magdalena que viu amb Crist com a dones normals, amb sentiments i sobretot amb protagonisme en la seva vida. Obra la qual fue polèmica i no la va firmar el crític, la consideraren un referent extraordinari i com en un cas peculiar donava el context històric i social. Va morir en 1490 a causa de l'epidèmia de la peste negra a l'any 60. Als 60 anys. Per què va ser una dona important en la història? Isabel de Villena és una dona extraordinària per diversos motius. El primer és que és la primera dona coneguda en escriure en valencià. El segon és que, a més, aquesta dona tingués una altura intel·lectual admirable, com relaten els experts. I el tercer és que és una monja que tindrà la valentia d'escriure un llibre que a la Iglésia no li agradaria massa, fent èmfasi en la importància de les dones en la vida de Crist i, a més, contestant a les obres de Roig, que consideraven a la dona un ésser inferior.